Bona tarda, estava esperant la connexió, ara ja s'està connectant la Mireia. Hola. Hola, Mireia! De moment no et veig a la imatge. Ja, no sé perquè... Jo tampoc em veig així com una franja blava. Sí, exacte. Bueno, ho torno a provar. Sí, tornem. Ja està. Val, tenia la càmera girada i per tant es veia, diguéssim, el fons. A mi m'ha passat també. Jo soc més de Twitter que d'Instagram, però ens anirem acostumant a tot. Bueno, Com va? Saludem, doncs. Bona tarda a tothom. Sí, esperem... Va entrant gent, no? Veig que va entrant gent aquí. Sí. Hola a tots els que aneu entrant. El tema que ens han demanat per comentar amb la Mireia és dones i política, però si parlem de política en majúscula, doncs en el fons podríem cobrir-ho tot, no? Podríem parlar de perspectiva feminista en la política, en les polítiques públiques, en les organitzacions. Clar, és que és un tema com molt ampli, no? Sí que des de la Forja ens han demanat, han estructurat en 3 blocs, més o menys, amb una sèrie de preguntes que ens pot servir per una mica de guió inicial, perquè suposo que són temes que d'alguna manera interessen a l'organització i a partir d'aquí doncs, anem veient per on va la conversa, perquè podríem parlar moltes hores. I tant. Doncs comencem amb el primer bloc. Va. Vols triat una pregunta? Bueno, el primer bloc és de política institucional. Val? Per tant, ens n'anem, entenc jo, a dins del Parlament de Catalunya, a dins dels ajuntaments i també suposo que al Congreso de l'Estat. No? Des de la Forja ens pregunten de quin pes creieu que tenen les polítiques públiques que es proposen en relació als drets de les dones en l'agenda pública actual als països catalans. I què n'opinem? Què? Va, doncs traiem la d'Astral, no? Sí. És evident que hi ha hagut un pes creixent en l'agenda pública de totes les institucions, de la perspectiva de gènere i de les polítiques d'igualtat, però això no treu que sigui totalment insuficient i ho podríem veure si anéssim a mirar des dels recursos que s'hi destinen fins al punt en què aquesta perspectiva de gènere és transversal, és a dir, que no és només el departament concret, la regidoria que treballi les polítiques d'igualtat, sinó com s'aplica la perspectiva de gènere a la política econòmica, com s'aplica a la política de salut, com s'aplica a la política d'ensenyament. I si repasséssim cadascun d'aquests àmbits sectorials un a un, veuríem que és totalment deficitària i que hem de seguir recordant que les lleis d'igualtat estan per complir-les, que no són recomanacions, però com no tenen darrere un bon sistema de seguiment, fins i tot de sanció davant eventuals incompliments, doncs les dones seguim esperant que aquest marc normatiu baixi a polítiques concretes. Clar, jo recordo a l'inici d'aquesta legislatura, quan es va constituir la mesa del Parlament, justament es va incomplir la llei d'igualtat, no? I penses, com és que els nostres propis representants no li fan cap cas, no? O sigui, estem lluny encara d'aquesta igualtat, tot i que tenint una perspectiva històrica és innegable que les reivindicacions del moviment feminista, a poc i cada vegada més, han entrat a les institucions i s'han materialitzat en forma de polítiques públiques. Encara en queden moltes, no?, d'aquestes reivindicacions. I jo també diria que en això no és només una qüestió de
que hi hagi més dones, no? O sigui, una qüestió quantitativa, de que hi hagi llistes cremallera i que de cada 5, 2 hagin de ser dones per ocupar un càrrec públic, sinó que hauria de ser també una qüestió qualitativa. I això significa que la gent que entra a les institucions, tota, homes, dones, si parlem així en llenguatge binari, doncs totes s'haurien de fer seves les reivindicacions feministes per tal d'avançar cap a aquesta igualtat, no? Perquè tinc la sensació de que encara ara en moltes organitzacions polítiques les qüestions feministes es deixen parleu això vosaltres, no? Que són les vostres coses i ja ens direu el què. I per mi cal fer un pas més, no? I els homes s'haurien de fer seves justament aquestes reivindicacions. Clar, aquí hi ha dos problemes. Un és perquè aquest canvi qualitatiu pugui passar, més enllà de tenir el màxim de feministes a les institucions, que sempre importa, cal que la gent que entra a les institucions tingui formació de gènere, formació en perspectiva de gènere. I com que és evident que no tothom la tindrà, perquè després, com també ens han proposat la força que tractem, la perspectiva de gènere no està present en els plans d'estudi universitaris, doncs les pròpies organitzacions haurien de suplir aquest dèficit, no? fent unes formacions especialitzades de què implica incorporar-ho en el procés legislatiu, què implica incorporar-ho quan s'està al capdavant d'una regidoria de l'àmbit sectorial que sigui. És el primer problema, perquè quan no ets conscient de la rellevància que té la perspectiva de gènere i sovint no ser-ne conscient implica que com a molt es veuen els números, no? Anem a comptar quants homes i quantes dones, però no veiem tota aquesta altra vessant qualitativa, això provocarà resistències, perquè allò que creus que no és rellevant no li prestaràs atenció a l'hora d'actuar. I crec que un segon problema són els diners, no? La pasta sempre importa. Sempre és un problema. Perquè si no les polítiques es queden molt en l'àmbit simbòlic o en aquelles que poden ser importants però que no tenen potser la capacitat estructural de provocar canvis perquè no hi ha darrere els recursos necessaris, no? I si miréssim, per exemple, quin és el pressupost actual de l'Institut Català de les Dones, que és el principal òrgan impulsor de les polítiques d'igualtat del govern de Catalunya, la Generalitat, comparat amb el que tenia l'any 2010, doncs encara està al voltant de 2 milions d'euros per sota. És a dir, les retallades van afectar també significativament les polítiques d'igualtat i encara no s'ha recuperat el nivell que hi havia abans. Per tant, amb uns pressupostos relativament de misèria per a les polítiques d'igualtat a tots els nivells territorials, doncs també responem a aquesta pregunta que ens feien de si està prou a l'agenda. També és una qüestió de prioritats i de, diguéssim, sectorialització. O sigui, encara no hem entès que les polítiques de gènere haurien de ser transversals a tots els temes i a tots els departaments, totes les conselleries o totes les regidories, no? I sobretot perquè des del moviment feminista, aquesta proclama de posar la vida al centre, que es repeteix moltíssim, i aquesta manera de fer, creant xarxes de suport i de cures que veiem molt poc al món de la política, doncs això es relega a una petita part del que és l'administració pública, però no se li deixa que tingui incidència en aquells àmbits que realment podrien fer que la vida estigués al centre. És a dir, si el Departament d'Economia tingués uns pressupostos pensats en clau de gènere, doncs segurament serien molt millors que els que tenim ara. Per posar un exemple, si el Departament de Territori i Sostenibilitat fes un urbanisme feminista, també en clau de gènere, doncs la planificació territorial seria molt diferent. Però encara no hem arribat a aquest estadi d'entendre que el feminisme no és una qüestió ni de dones ni que es pugui relegar en un petit espai, sinó que hauria de ser transversal a totes les polítiques públiques. I el que deia Mireia, que fa 20 anys que per llei els pressupostos haurien d'anar acompanyats d'una memòria d'impacte de gènere. O sigui que aquí hi ha una responsabilitat. Ho enllaço, si vols, amb la següent pregunta que ens diuen si el fet de tenir aquest marc autonòmic limita la capacitat d'implementar polítiques d'igualtat de gènere. I jo crec que sí, després podem comentar diversos elements, però crec que tampoc ens hem de fer trampes al solitari.
És a dir, també hem deixat de fer moltes coses que el nostre propi marc normatiu ja ho deia i no s'han posat els recursos adequats. Ara se m'ha tancat el document amb les preguntes, torno a dir-lo. Sí, una de les preguntes era que si creiem que el nou Ministeri d'Igualtat de l'Estat espanyol, que se n'ha parlat molt i que a més és una de les coses que abandera Unidas Podemos, no? Com allò, la gran esperança de canvi, ens pregunten si serà un motor de canvi dins del feminisme. Clar, jo preguntat així, és un no rotund, perquè crec que vull dir, la política institucional, diguéssim, és el darrer estadi del moviment feminista. És a dir, s'ha avançat moltíssim dins d'aquest moviment i es fan moltíssimes coses als carrers, no? Que és l'espai, diguéssim, natural de fer política de les feministes, com per creure que una ministra d'Igualtat ens salvarà totes i acabarà amb tots els nostres mals i gràcies a això doncs, tindrem una societat igualitària. Per ser justes, jo crec que aquest ministeri, més aviat, més que aquest ministeri, la persona que ocupa aquest ministeri, l'equip que ha format, segurament està més propera al moviment feminista de base del que havien estat les experiències prèvies del Ministeri d'Igualtat, que va durar 2 telediaris, no? Perquè poc més de 2 anys, com que va venir la crisi econòmica pel mig, novament parlem de les prioritats, tenint en compte que és un ministeri amb 4 duros, perquè aprofitava estructures de l'administració pública que ja existien, simplement era una reorganització de les estructures i tenia a veure amb una qüestió d'impuls polític, per tant que com a resposta a la crisi el Zapatero decidís que havia de donar exemple en el seu govern carregant-se justament una cartera que no era la que li suposava gaire un pes pressupostari gaire elevat és important. Per tant, jo crec que la perspectiva que té la ministra Irene Montero és diferent de la que hi havia hagut abans, intenta tenir un programa més proper a les reivindicacions del moviment feminista, però un tema interessant també quan parlem què poden fer aquestes estructures, més enllà de totes les regles de gènere informals, tots els altres elements que conté la política que ho dificulten, hem de veure el conjunt del govern. Clar, més que, diguéssim, conjuntament a la pregunta de si aquest ministeri pot fer avançar el feminisme o no, pensem-nos si aquest govern és feminista, l'etiqueta que s'ha posat. Clar, un govern feminista amb unes carteres econòmiques en mans de persones que han treballat per la Troika, han estat molt properes als programes d'ajustament i aquests límits de dèficit públic de la Unió Europea, fa difícil pensar que això encaixi en una perspectiva feminista, que no té res a veure amb aquests ajustaments i amb aquesta política macroeconòmica, com tampoc és gaire feminista com es van assignar les carteres d'Interior o de defensa amb uns personatges que tenien darrere una trajectòria de vulneració de drets humans, certificat pel Tribunal Europeu de Drets Humans, per tant. Sí. Bueno, o la pròpia gestió de la crisi de la Covid, no? O sigui, com s'està posant per davant, diguéssim, l'economia, el capital, per davant del benestar de les persones i dels treballadors. I hi ha una absència remarcable de discurs d'aquest ministeri en aquest moment. I amb la crisi econòmica i social i fins i tot de drets que tindrem, que ja hi som, amb aquesta aturada, amb aquest confinament, clar, a mi em fa pensar que és tornar a repetir allò que justament deies ara del 2008 amb el Zapatero, que la primera retallada va ser per les polítiques d'igualtat, perquè en realitat és una capelleta més que queda molt bé tenir-la i dir que hi és, però que no forma part, diguéssim, del pinyol de decisió ni de la gestió de la crisi ni de la postcrisi, de la crisi econòmica i social. I, clar, amb la perspectiva de que tornarem a patir moltíssim les classes populars, les classes treballadores, i sabent que històricament les dones dins
aquestes classes populars, doncs, la pobresa que pateixen és major que no pas als homes, és a dir, hi ha una feminització de la pobresa, doncs crec que aquest ministeri hauria de poder fer i poder dir molt més del que diu, que està completament desaparegut. Totalment desaparegut. Només cal veure des de la manca de mesures per a famílies monoparentals, que acostumen a ser monomarentals, el temps de resposta que va trigar en adoptar mesures, o almenys a posar més instruments a l'abast de dones en situació de violència masclista. Cal dir que aquí també s'ha reaccionat, o sigui, també va costar que reaccionés i va ser el moviment feminista també que va apretar perquè el govern es posés les piles, tot i que ho va fer abans que el govern espanyol. La manca de reconeixement, de suport a les famílies, del que implica dir sí, estigueu a casa i teletreballeu, però com es teletreballa tenint criatures petites o persones dependents, o el sector, o com s'ha descuidat el sector de la cura, que està molt submergit en l'economia informal i que bàsicament són dones i moltes d'elles dones migrades. Per tant, és un suma i sigue de manca de perspectiva de gènere en tota la gestió. Clar, ja ens pregunten si creiem que les administracions de les comunitats autònomes, centrant-nos en països catalans, tenen limitacions competencials per lluitar contra la discriminació de gènere. Clar, també per mi és un sí rotund, perquè és evident. I ara, amb la gestió de la crisi i aquesta recentralització de les competències, doncs es fa molt evident que si tu no tens la capacitat, el poder de decisió, doncs no fas el que vols, o el que, diguéssim, la societat catalana, els països catalans, doncs podria proposar, sinó que la majoria de coses ens venen imposades des de Madrid amb un sostre de vidre en les polítiques, a cop de Tribunal Constitucional, que en els darrers anys ha anat tombant unes quantes lleis, algunes relatives a les qüestions de gènere. I per tant, jo és que no ho separo, si per mi l'alliberament nacional està completament lligat a l'alliberament social i dins d'aquest en clau de gènere. Tant aquest lligam entre diguéssim, els tres àmbits és imprescindible per a que les dones puguem decidir i puguem proposar el que nosaltres volem. És que aquest discurs cosmopolita, d'un cosmopolitisme molt barat, però és que els sobiranistes només voleu aixecar fronteres i estem en un territori de sobiranies compartides, supranacionals, internacionals. Això s'ho pot permetre qui té darrere un estat, perquè al final, com molt bé explica la politòloga basca Juli Goicoechea, els drets es garanteixen en un territori concret. És a dir, hi ha unes autoritats públiques que són les garants d'uns determinats drets, llibertats, programes d'acció pública, i per tant aquí totes aquestes competències es tenim molt limitades. Ja no només perquè algunes competències són estatals, d'altres competències que són compartides, l'Estat ens les trepitja, unes lleis de base que marquen uns mínims i a vegades ens impedeixen anar més enllà. Això és el ridícul, per exemple, de la suspensió d'alguns articles que va fer el Tribunal Constitucional de la Llei d'Igualtat, amb coses tan menors, fins i tot des de la perspectiva de l'Estat, d'incorporar de manera més efectiva la perspectiva de gènere en la prevenció de riscos laborals. L'Estat va dir que no, que Catalunya no ho podia fer perquè això depenia de llei laboral estatal. Home, com és que ni tan sols quan és una ampliació de drets que va en contra d'interpretacions que s'havien fet altres vegades de dir si s'amplien els drets però es mantenen els mínims, doncs es podria, Doncs no. I després els intents recentralitzadors, moltes vegades utilitzant el Tribunal Constitucional, com mencionaves tu, lleis contra la pobresa energètica, contra els habitatges buits, els impostos sobre la banca, que
que no és necessàriament tot això política específica de gènere, però sí en perspectiva de gènere, perquè té implicacions, com deia, sobre la feminització de la pobresa o sobre quina és la perspectiva feminista de com gestionar els recursos públics. Per tant, en el marc actual estatal tenim relativament poc marge per poder incorporar les polítiques feministes que en aquesta república feminista que imaginem voldríem, no les tenim. I és també, estava pensant ara, clar, un dels col·lectius que més atacs rep de l'extrema dreta, de Vox, són justament les feministes. Això passa per tot l'estat espanyol, diguéssim, però sí que és cert que als països catalans la presència de Vox és molt menor, no? A Catalunya no han tret cap diputat i l'extrem... De moment. Bueno, no ho sé, no ho crec perquè també la dreta espanyola, el PP, diguéssim, aquesta dreta que no és tan extrema com Vox, o almenys que no té un discurs tan racista, xenòfob i masclista, tampoc té gaire representativitat aquí. No passa igual al País Valencià i a les Illes, on el Partit Popular històricament sí que ha tingut una presència, però més en clau potser des d'un regionalisme, que no pas el PP, diguéssim, que hi ha al centre de l'estat espanyol, de Castella. Però amb això vull dir que hi ha territoris on el moviment feminista és fort, aquí a Catalunya, i alhora un dels seus enemics principals, almenys en l'esfera política, pública, que és l'extrema dreta Vox, és feble. Aleshores, clar, això caldria mantenir-ho, no? I el repte, justament, és que aquest discurs populista de l'extrema dreta no sigui capaç d'entrar en les institucions aquí també, perquè si no ja apaga i va... no? Si tota la feina que quedaria per fer del moviment feminista encara serà més difícil de fer-la. Després, un altre tema que no hem comentat, però que també té relació amb les polítiques feministes a les institucions, és la manca de perspectiva interseccional, de veure que les dones no som... O sigui, que no hi ha aquí un problema, una qüestió de la dona, que no som la barrufeta, que som diverses, i que en funció de quants eixos de desigualtat acumulem, sigui per raó de classe, per raó d'origen, per raó de diversitat funcional, d'orientació sexual, identitat de gènere, etc., doncs anem acumulant més desigualtats i el sistema ens vulnerabilitza més. I tot i que tots els nivells territorials encara pequen de poc desplegament d'aquesta perspectiva, també s'ha avançat més en l'àmbit especialment Principat i també darrerament el País Valencià, que no pas a nivell de l'Estat. Es veurà ara també si amb el nou Ministeri també canvia l'enfocament, que fins ara havia sigut un enfocament molt clàssic, de la principal forma de desigualtat és la motivada per la de gènere i totes les altres són secundàries. Però això també ha impedit potser que algunes polítiques haguessin pogut anar més endavant, ja que controla l'Estat el marc general amb les lleis de base i els paràmetres principals d'actuació. Sí, però tornem a lo del principi, no? Clar, no hi ha cap representant trans, per exemple, a les institucions públiques d'aquest país, no? O sigui, el Parlament, els ajuntaments ho desconec, però almenys Parlament Congreso no n'hi ha cap. Això és imprescindible per a que tant des del Parlament com o la comunitat, al País Valencià o a les Illes es puguin fer polítiques trans, relacionat amb aquesta interseccionalitat que deies. Jo crec que per una banda és positiu, per una qüestió de visibilitat d'aquest col·lectiu, perquè això ajuda a empoderar-te des del propi col·lectiu, però també trobo molt necessari que hi hagi
gent, representants de càrrecs públics capaços de portar les reivindicacions trans o, és igual, de les dones racialitzades, és igual, qualsevol eix interseccional dins de les institucions públiques. I crec que hi ha molt per fer aquí encara. Potser és una qüestió també de formació, o sigui, això que deies tu al principi. Estic totalment d'acord, però igual que dins del feminisme s'ha superat ja el debat de si la paritat és una mesura liberal o... No, la paritat hi punt per una qüestió de justícia, no? Perquè si no hi ets, les teves perspectives no s'escolten. I és també una qüestió antipaternalista, no? Perquè grups que no pateixen la teva discriminació han de ser els teus portaveus, no? O sigui, una cosa és que els representants públics tinguin l'obligació de conèixer quina és la realitat diversa de la població, per tal de poder atendre molt millor les necessitats. Però el que és una injustícia flagrant és la infrarrepresentació que pateixen moltíssims col·lectius, no? Has comentat algunes dades. El Parlament de Catalunya fins ara no ha tingut cap persona gitana com a representant electa, ni cap persona trans, ni cap persona afrodescendent, d'origen llatinoamericà algunes, poquetes, unes poquetes també amb origen magrebí, és a dir, les contem pràcticament amb els dits d'una mà. Amb diversitat funcional hi ha hagut 2 diputats homes, de dona encara no. Clar, és evident que les persones amb diferents marques d'identitat, quan arriben a les institucions, no només són un símbol per a aquella comunitat, no? Perquè trenca estereotips de qui té dret o qui ho fa millor, no? Com a representant electe, sinó que també pot fer directament de portaveu d'aquells interessos o necessitats perquè els viu en primera persona. I aquesta és una tasca a superar que implica les institucions, però aquí especialment implica els partits, perquè les llistes electorals les fan els partits, per tant són els partits qui han de tenir uns processos de selecció de candidatures molt més sensibles a tota la realitat social i les quotes, ja cada vegada queden menys partits que les posen en qüestió, s'haurien de diversificar també hi hauria d'haver quotes interseccionals per garantir tota aquesta representació. Sí, però clar, parlem de com funcionen els partits, no? I la militància de partit, des de les organitzacions juvenils fins a l'organització, diguéssim, marc, no? que representa, molt poques vegades inclou representants d'aquests col·lectius que dèiem, justament perquè la gent que es mou en pro dels drets d'aquests col·lectius doncs ho fa des d'altres espais que no és precisament des de la militància en un partit polític. És a dir, una persona trans doncs, estarà militant en col·lectius trans que són els que pressionaran des de fora els partits. No? Aleshores, entrar en la roda de ser escollit o poder ser escollit diputat o diputada o regidor, és igual, doncs és molt difícil, no? Perquè són externs, no? Sempre seran externs als partits i no militants. I podríem parlar moltes hores de la militància en els partits polítics i de com funciona tot i quin tipus de dirigents tenim ara que, diguéssim, que han treballat molt poc fora dels partits, no? En el món, i que, per tant, no sé si tenen la seva experiència, crec que manca una mica, no? de tocar, de viure, de sentir el que és el món real, més enllà de feines en els partits des de l'organització juvenil fins a arribar a consellers. Jo crec que és important també, ara que treies el tema de com funcionen les organitzacions polítiques i que ho podríem aplicar a partits, a organitzacions juvenils, a com construeixen uns models tant de militància com de lideratge que estan molt basats en el que s'anomena la masculinitat hegemònica. No? En temps de militància, doncs, aquesta disponibilitat absoluta a disposició del partit. No? Com si la gent no tingués, ja no vida familiar en el sentit de tenir criatures o persones dependents, vida pròpia. No? O sigui, com la política ho pot arribar a saturar tot i no permet compartimentar els espais,
no? Perquè som multidimensionals en la nostra vida, no fem només una sola cosa ni voldríem que una sola cosa ens absorbís absolutament tot. No? I aquest model de militància, tant en qüestió de disponibilitat horària, que implica que, evidentment, les persones que tenen tota la intendència domèstica resolta doncs, poden tenir temps més alliberats per a la participació, com també les persones que tenen més recursos i es poden pagar contractar una cangur perquè s'ocupi de les criatures quan estàs fent militància, i també aquests models que implica ser un bon líder, no? Quan a assertivitat, quan a comportament, quan a cop de puny a la taula, no? La contundència, no? Aquell saber estar, no? aquella presència i com es deixen de banda en aquest bon líder ideal tota la part més emocional, no? Que és... Ep! Em sembla que et sé... Ara, ja està. Més dies. Mireia, espera, per un moment, perquè jo estic llegint missatges que diuen s'ha perdut la Mireia, no veig ni escolto la Mireia, però jo en canvi sí que et sent. Espera, que pregunto. Torna't a connectar, per si de cas, perquè també m'ho diu el Biel. Torna't a connectar millor. Tornem a connectar amb la Mireia, ens n'hem adonat ara dels missatges que anàveu enviant. Ara tornem. Un segon, estem reconnectant. Ara? Ara es veu? Sí? Algú que envia algun missatge dient que sí? Ara sí, ok. Doncs estaves dient que aquests models de lideratge tan forts i a vegades molt autocentrats en la pròpia organització impedeixen veure la diversitat que hi ha. Torna-m'ho a explicar, Mireia, perquè suposo que t'hauran perdut en aquesta última part. No, el que estava dient és que justament hem d'aprendre molt del feminisme a l'hora de fer política, no? I que totes aquestes idees de ser, diguéssim, més en horitzontal que no pas en vertical, els lideratges, no? O sigui, creant xarxa s'estableixen lideratges molt potents per construir coses.
En canvi, des del patriarcat, el seu model és aquest més vertical, no? Amb un líder que és el que és fort, contundent, que ho sap de tot, que comunica molt bé, i és el que dona les ordres i la resta doncs seguim. I a més és el que ens fot bronca, no? Si sortim del món de la política, el món empresarial també seria això. En canvi, des del feminisme, els lideratges són compartits, no? I aquesta manera de fer política a mi em sembla imprescindible, sobretot si la relacionem amb el procés d'independència de Catalunya, no? Perquè com deia abans, que no sé si m'han escoltat o no, però en tot cas ho repeteixo, és impossible fer la independència tu sol, no? Per tant, tota aquesta teoria feminista de ser dialogant, de veure d'entendre quina és la posició de l'altre, de saber molt bé qui són els teus aliats per arribar al teu objectiu últim, de ser generós, de ser empàtic, no? De totes aquestes coses que són pròpies de la manera de fer del moviment feminista des dels carrers han d'entrar a les institucions, no? I els partits independentistes doncs, han de ser capaços de, a banda de més enllà de tirar-se els trastos cada 2 per 3, doncs, entendre que la col·laboració és imprescindible per aconseguir tant aquest alliberament nacional com el social. En el teu llibre, Mireia, parles també d'aquesta necessitat d'establir connexions, d'interrelacionar-se amb altres forces polítiques des de la política de la cura, des de l'escolta atenta, no? De la xarxa que vau establir també amb la Marta Rovira, amb la Carme Forcadell, amb altres polítiques, perquè hi havia una tasca molt important al davant, no? I es necessitava que tothom estigués en sintonia. Sí, i jo és una de les coses que veig que falten ara. Hi ha molt poca empatia entre els dos partits que estan a govern. Aleshores, ja des de l'enrocament en la pròpia posició de jo tinc d'acord, això ha de ser així, no és negociable, no crec que ens porti enlloc, ni a cap de full de ruta compartit, ni a cap, diguéssim, avenç en el procés d'independència. Jo crec que ha de ser al contrari, o sigui, tots hem d'entendre que aquí som molt diferents, que l'objectiu comú és una república catalana independent i que a partir d'aquí doncs, hem de dialogar i això és fer política al final. He llegit perquè un comentari que ens preguntava què en penseu del lideratge d'Inés Arrimadas, si el valoraríem com a feminista. La meva resposta seria clarament no. Crec que la Inés Arrimadas reprodueix precisament tots aquests patrons, no? que estàvem comentant. Hi ha una frase que ara ja té 2 o 3 dècades que deia quan entren poques dones en política, són les dones les que canvien, quan entren moltes dones en política, la que canvies la política. És una tesi que estava per demostrar, perquè com ara començàvem a parlar i podem seguir parlant, la política és institucionalment sexista, o sigui, el masclisme està a les estructures de la política, no? Són institucions, són organitzacions fundades per homes per servir els interessos dels homes i el simple canvi de composició no altera automàticament la manera de funcionar. I l'Inés Arrimadas el que fa és reproduir tots aquests patrons de lideratge masculí agreujats amb aquesta lògica d'adversari, no? Que fins i tot inclou que no ho fan tots els líders, fins i tot des de la masculinitat hegemònica no ho fan tots, però en aquest cas molt clarament és marca Ciudadanos això, el bullying, no? Cap als rivals polítics, no? L'atac personal i sense límit, sense cap mena de consideració cap a l'adversari, fins i tot negant-li la capacitat de ser un ésser racional, intel·ligent, no? Amb qui es pot discutir. Tu la vas tenir a prop. Completament d'acord amb tu. En el cas d'Inés Arrimadas, podríem buscar altres exemples on potser no seria tant això, sinó una qüestió de dones que arriben al poder i, per tant, deixen d'aplicar tota la teoria feminista i es converteixen en una baula més d'aquest poder, no? Sense arribar, diguéssim, a aquest grau de bullying, no? Que deies de Ciutadans.
I podríem parlar de l'Angela Merkel o de la Margaret Thatcher o de qualsevol líder dona europea o mundial de dretes, no? On, I que per aquí pregunten també si dins de la CUP hi ha dones que també actuen d'aquesta manera. Sí, jo crec que sí, o sigui que no és una qüestió de dretes d'esquerres, és el que deia, no? És el poder. O sigui, quan tu arribes al poder com a dona, com que és tan difícil arribar-hi, no? O sigui, totes les renúncies que has de fer, tota la hipermilitància, totes les violències que has d'aguantar al llarg de tota la teva militància política, més les violències externes, no? Dels mitjans de comunicació, d'altres partits, etc., que quan hi arribes, l'única manera de conservar-lo, bueno, l'única no, però o sigui, aquest tipus de dona, és justament reproduir patrons que són profundament patriarcals i oblidar-se de tota la teoria feminista que queda més com un eslògan, no? I que no s'acaba portant a la pràctica amb moltes de les teves companyes. I això que dèiem del masclisme institucionalitzat als partits, doncs des de la distribució dels càrrecs, no? Des dels de més visibilitat, com es distribueixen les tasques internes, no? Que això segurament també passa a la Forja o a qualsevol organització juvenil, no? De qui s'ocupa de les actes i qui fa de portaveu, o qui prepara materials de campanya, o qui neteja després una activitat. Sí, o qui ens ha passat les preguntes, no? O sigui, en una xerrada de dones i política a mi m'agradaria saber si ha estat una dona o si ha estat un militant home de la Forja qui ha fet aquestes preguntes que ens ha passat. Per el que dèiem abans, no? Les qüestions de feminisme sí ha d'estar, diguéssim, al títol, no? Perquè és socialisme, feminisme, independentisme, però qui se n'ocupa? És a dir, és transversal o no ho és? I jo crec que no, fins i tot a l'esquerra independentista doncs no ho és. De fet, una de les preguntes que ens feien també té a veure amb quin és el paper que tenen o que haurien de tenir els homes dins el moviment feminista. Va, contesta tu aquesta. És una pregunta sempre molt interessant perquè a vegades es confon amb la pregunta els homes poden ser feministes? I aquesta resposta a la pregunta és clarament sí, perquè el feminisme és un projecte de transformació global, no? Per tots els àmbits de la societat, l'economia, la cultura, etc. És un projecte polític de transformació, té una agenda pròpia molt àmplia i també és un moviment sociopolític. Poden participar els homes del moviment feminista? Aquí la resposta és més complexa. El que no poden fer els homes és estar a primera línia, com no tindria sentit, per molt que ens considerem antiracistes, que estiguessin portant la pancarta d'una manifestació antiracista. Que hi han de ser, evidentment, faltaria més, però especialment la feina que tenim, en aquest cas, parlo, però perquè es trasllada fàcilment i a mi també m'ha ajudat a entendre moltes coses, o sigui, que hem hagut de fer també tot un procés d'identificar on són els nostres privilegis i també detectar actituds que potencialment eren racistes o homòfobes i no les havíem visualitzat, no? Doncs és la mateixa feina que es demana en aquest cas als homes amb la lluita feminista. No podeu, els homes no poden estar al capdavant de la lluita feminista, no té cap mena de sentit perquè tornaria a ser una actitud paternalista, no? De ser portaveus o de representar. I apropiació de la lluita. No necessitem ningú que ens representi i a més, els homes tenen una tasca immensa a fer en els seus espais, que són gairebé tots els espais, perquè tenen un domini important de tot l'espai públic, però també en el dia a dia, no? En les seves relacions quotidianes, quan es facin bromes masclistes, quan hi hagi, sortint de festa i hi hagi algun company amb una actitud de babós, o d'assetjament, que siguin els propis companys els que li diguin, que això no és tolerable, que no hagi de ser una companya de l'organització o que no hagi de ser la dona afectada que s'hi hagi d'enfrontar, no? O sigui, hi ha tota una tasca a fer per reconèixer aquests privilegis, per reconèixer els patrons adquirits i després hi ha una tercera part que es planteja que el feminisme també és beneficiós per als homes. I aquí també hi aporto matisos.
quedi clar, el feminisme és el moviment d'alliberament de les dones. I ho poso també en sentit ampli, no només sexe biològic, sinó tothom que s'identifiqui com a dones. No fem la lluita feminista perquè els homes puguin sentir-se còmodes plorant sense que ningú els hi recrimini, no? O puguin tenir cura de les criatures i sentir-se molt bé. Dit això, és evident que un projecte de transformació social com el que comporta el feminisme busca trencar tots aquests rols de gènere. Per tant, faria que tothom fos més lliure també d'actuar, de comportar-se, d'expressar els seus sentiments de la manera com volgués. Estic completament d'acord amb tu. Jo potser faria una diferència, ja que parlem de política, a dins de les institucions, jo sí que crec que els càrrecs públics, que són, diguéssim, els que han de transformar en polítiques públiques les reivindicacions de la ciutadania, i allò que porten al programa electoral, i si el programa electoral diu que polítiques feministes, doncs aquells càrrecs públics homes també tenen l'obligació de dur a terme aquestes polítiques públiques. I això ara mateix no acaba de passar. Però, evidentment, la lluita feminista és que ja ens han fet callar prou segles com per ara permetre que una vegada més siguin els homes els que parlin per nosaltres. I és com, no, calleu, escolteu-nos i aleshores us uniu per materialitzar allò que estem dient i per provocar el canvi en la societat. De fet, l'Alexandra Kollontai, fa més d'un segle, ja deia la transformació que han fet les dones, i ella estava parlant de la transformació entre el segle XIX i els principis del XX, no? I la transformació que han fet les dones en aquest segle no té cap paral·lel amb la que han fet els homes. S'entén a nivell personal, d'identificació de quines són les desigualtats, quines són les injustícies, com combatre-les, què s'espera, què s'esperaria d'una relació igualitària de parella, de configuració equitativa i justa de la societat. Aquest és el treball que no han fet encara els homes. O sigui, l'Alexandra Kollontai la podríem portar avui i sumaríem un segle més. Aquesta tasca de presa de consciència de què implica el patriarcat pel conjunt de relacions socials, i amb aliança amb el capitalisme tenim el combo complet, què implica en el dia a dia, en les relacions familiars, en les relacions professionals, en la política macroeconòmica, en la gestió de l'acció social d'un govern. Té totes aquestes ramificacions. Sí, jo ara estava pensant que les dones han perdut molt la por a parlar en públic i a reivindicar en públic, i que això ha fet que el patriarcat més ranci hagi reaccionat amb virulència en contra. I en l'àmbit de la política, sobretot, a la que una dona públicament, no sé, en una tertúlia, en un telenotícies, té un discurs feminista, els atacs que rep via xarxes socials o via altres periodistes tertulians són bastant... fan una mica de por. I podria explicar 1000 anècdotes que he viscut quan era diputada o fins i tot ara a Twitter. El grau de violència verbal en clau masclista només per dir jo opino això és elevadíssim. En canvi, quan ho diu un home que està dient el mateix que jo, doncs la crítica va per una altra banda. És com deies tu, és el nivell de virulència i és el tipus de violència que s'expressa. Segurament a tu et diran, com vau posar la performance que vau fer també les diputades de la CUP, escuta gorda, lletja, malfollada, tot el ventall que pugui incloure això, perquè les crítiques no van adreçades tant al que penses o al que fas, sinó al que ets en tant que dona, o el que es creu que, com si algú ens diu lletja, ens hagués d'afectar, o si ens diu que... En fi, t'estan atacant com a dona i com els valors que s'associen a la feminitat. O lesbiana, com si lesbiana fos un insult, com si una lesbiana no fos una dona, fos un terme completament despectiu, allunyat d'una feminitat que no sabem ben bé quina és.
Sí, i no em canso de reivindicar que aquesta violència que pateixen especialment periodistes i polítiques, però també activistes a les xarxes socials, és violència masclista, però és també una forma de violència política. No? És una violència política específica contra les dones, perquè el missatge que intenta donar és alliçonador. O sigui, és no t'atreveixis, no? Com a dona, i especialment com a dona feminista, a tenir aquest discurs públic i a tenir aquesta visibilitat, perquè et caurà el món a sobre, no? I per tant és disciplinador pel conjunt de dones, per això és una forma també de violència política, més enllà de ser clarament una forma de violència masclista. Sí, completament d'acord. I el mite aquest que a les organitzacions feministes doncs, no hi ha violències doncs és completament fals. De fet, jo en els últims temps ja s'ha anat veient, arrel de la denúncia pública de moltíssimes dones, que sí, que existeixen tot tipus de violències, des d'agressions sexuals fins a violències psicològiques, abusos de poder, és a dir, que ni tan sols l'esquerra feminista s'escapa de les violències masclistes. Mireia, ens queden uns 10 minuts i ens havíem plantejat també algunes preguntes relacionades amb l'àmbit estudiantil. Si et sembla que n'adrecem algunes. Va. A tu què et sembla? Hi ha suficients continguts en clau de gènere o en perspectiva de gènere a les universitats? Refereixo als plans d'estudi. Rotundament no, però en això l'experta és justament tu, no? Que estàs a la unitat d'igualtat de la Pompeu Fabra. Sí, però com venim de disciplines diferents, també podem tenir perspectives diferents sobre biaixos o sobre resistències a la implementació de la perspectiva de gènere. No, ja t'he dit que des de les humanitats també doncs, els exemples que busquen els professors per explicar qualsevol tema tendeixen a ser homes com si fossin els més coneguts, no? I això per això és un problema que ve ja des de l'educació primària i secundària. O sigui, quan arribes a la universitat, bueno, ja s'ha après moltes coses i ja les has après malament, no? Pensant que aquí els guais són sempre els homes. I no, Precisament en l'àmbit de les humanitats, una exestudiant del grau d'Humanitats va fer el TFG precisament sobre com es tractava el gènere i especialment més centrat en on eren les dones, no? Els llibres de text d'història de primària i secundària. I no hi som. No hi som, a no ser que siguem reines. Les reines surten, però això implica que s'està explicant la història com un seguit de conquestes, i quan no eren conquestes eren matrimonis, no? Aliances entre fossin senyors feudals, després hi ha regnes, no? Per fer més gran els imperis. Però si no és per això, les dones no hi són. Com si no només no han fet contribucions, perquè no apareixen dones científiques, no apareixen dones destacades, no? En cap àmbit ni artístic, ni cultural, ni mèdic, ni res, sinó que tampoc, com si no haguéssim existit, com si la nostra història comencés fa 4 dies, no? Com si les dones no existíssim, perquè aquesta manca de perspectiva de gènere, el mateix que dèiem abans amb la política, també falta en l'estudi de qualsevol disciplina, perquè no es té en compte la vida quotidiana. No, la humanitat no existia, passaven coses, passaven guerres, de tant en tant s'organitzava un moviment potent, podia ser el moviment obrer, podia ser el moviment sufragista, però les persones no compten. És com si no viuen, no se sap com s'organitza. No és que no se sàpiga, evidentment hi ha estudis que ho han treballat, però no és el currículum que s'estudia. Per tant, les dones no hi són, no han existit al llarg de la història. I per tant, des de les organitzacions estudiantils, juvenils, treballar en clau de gènere, no en clau feminista, és també anar a les respectives universitats justament a dir això, no? Cal una visibilització de les dones dins del temari dels cursos. Hauria de ser també un eix de treball, crec jo, no sé si... Sí, jo crec que és clau que a banda del treball que puguin fer una banda les unitats d'igualtat, d'altra banda
el professorat, tot i que són majoritàriament professores feministes, no? que des de les respectives facultats doncs, també apreten i incorporen la perspectiva de gènere a la docència, però encara són molt poques en relació al conjunt del professorat, que l'estudiantat aprofiti totes les eines al seu abast, des de mocions al claustre, tenen el pes que tenen, però és un missatge polític, no? Que recorda a les institucions universitàries l'obligació que tenen, perquè això està recollit a la llei d'igualtat i a moltes altres lleis, que preguntin també a les classes, ni que sigui en un format de pregunta innocent, de perdoni, però com afecta aquest fenomen a les dones? No? Perquè no és només que hi hagi una paritat, un equilibri entre els autors i autores que es treballen, sinó la perspectiva de gènere implica no donar per descomptat que qualsevol fenomen social, polític, econòmic o una política pública o un procés afectarà de la mateixa manera als homes i a les dones, no? Precisament perquè hi ha tots aquests elements socialment i culturalment construïts i a vegades hi pot haver diferències biològiques, no? I això és especialment important en l'àmbit mèdic, no? Diagnòstics, reaccions als tractaments, fins i tot com la relació metge-pacient canvia en funció del gènere, no? A les dones se'ns acostuma, no? O sigui, deus tenir un atac d'ansietat i potser estàs tenint un infart. Aquest és un exemple real, no? Sí, totalment. O en les enginyeries, no? En el disseny d'aplicacions que tinguin en compte els processos hormonals, si és una app, o les diferències en la grandària de les mans. És que tenim coses molt bèsties, no? Com equipaments mèdics o altres eines de l'àmbit de les enginyeries que per les dones és més difícil d'emprar perquè les mides són excessivament grans per la mitjana de mà de les dones. És que estem cometent aberracions. Vol dir que estem formant les universitats futurs i futures professionals que reproduiran les desigualtats de gènere perquè seran incapaces, no? D'incorporar-les en el seu dia a dia, seran incapaces de transformar com funciona la societat. Això passa en totes les carreres universitàries. Jo ara estava pensant en el món de l'arquitectura, per exemple, on encara es continua dissenyant sense tenir en compte qüestions tan bàsiques com la seguretat que hem de tenir les dones per la nit a l'hora d'arribar a casa, no? O sigui, aquest tipus de coses no es tenen en compte. I com que crec que hem d'acabar, jo crec que podríem acabar amb una pregunta que no hem tocat i que ens afecta a les dues, no? Que és el tema de la repressió, no? Envers les dones, perquè jo tenia el judici dijous vinent i tu el tenies el dia 27, no? Per tant, estàvem allà en tribunals diferents, però estàvem les dues com a represaliades de l'estat espanyol. I la pregunta és això, no? Si tenen la mateixa visibilitat els homes que les dones i per què. I la resposta també és fàcil. Clar, és molt fàcil, ho han denunciat especialment les preses, no? Es va veure ja quan se les van endur a Madrid, que a Soto del Real i Estremera hi passava tothom, però en canvi al Calameco doncs hi sobrava temps, no? També ha passat un cop han vingut cap aquí i això veu tant a les inèrcies patriarcals dels partits com també inèrcies patriarcals mediàtiques, no? També relacionat amb el que deies tu abans, no? D'aquesta necessitat de buscar sempre aquests lideratges més messiànics, s'obliden altres persones que han tingut un paper destacadíssim en tot això, per no dir a les exiliades, no? Que estan totalment oblidades a nivell mediàtic, a nivell de partits, desconec més la part interna. En el nostre cas de la sindicatura crec que la invisibilització ve per un altre costat, no? O sigui, érem 2 dones i 3 homes, en aquest cas crec que quan sortim més o menys per igual i ens anem rotant les intervencions, però és pel fet de no ser personatges públics, no? Amb una projecció mediàtica com la que teníeu, no? Altres persones que havíeu ocupat càrrecs al Parlament o al govern i sovint han de dir, nosaltres també, no? Perquè a vegades es compta només un tipus de repressió i nosaltres encara, però la repressió que hi ha hagut també a nivell social, d'activisme, doncs també ha quedat molt invisibilitzada i s'ha hagut de fer molt de treball de plataformes de suport per treure-la. Sí, notablement. O sigui, les dones represaliades estan doblement invisibilitzades, i estic molt d'acord amb això que deies de totes les preses polítiques i de les exiliades. I hi ha un altre problema afegit, no? Que és... Queden 10 segons. Acaba tu. No, ja està, no.
Ja ho he dit tot. Sí, estic molt d'acord amb tu. Bueno, gràcies als que heu estat